Lectura de la conclusión preliminar. En aquel mes, presenta a Miguel, recomendando a los ciudadanos que ya ha perdido el pueblo. Y habrá un mes de desgracias que no sabían de que existiese la nación en aquel momento, pero en aquel momento será salvado a todo pueblo. Todos que están en ciencia del libre, la multitud de los que dominan la fuerza de la tierra, las despeñarán. Un per la vida eterna, a l'altre per la vergonya de la recuperació eterna. Els justos es prendran com la llum del firmament. Els que hauran conduït el poble pel bon camí, brillaran com els estels per sempre més. Paraula de Déu. Sempre tinc present el Senyor, amb ells a la dreta mai no cobre. El meu cor s'alegra, i em faig festa tot jo, fins al meu cor repassaria. No m'ha de fer la vida dels morts, i deixar caure la força s'estima. Thank you.
Gracias.